L'esfinx rosa. Ei, ho fas molt bé, Ash. Gràcies, quan se'n sap, oi, With? Sí, suposo que sí. Per què no balles break amb nosaltres? T'animaries? Jo no em vull animar. Només vull tornar a dormir a la meva habitació. Això és el que volem tots. Però mentre siguem aquí, val més que ens divertim, no? Molt bé, divertiu-vos. Per mi us podeu quedar aquí tota la vida. Però jo me'n vull anar a casa. Vinga, With. No siguis tan avorrit, home. Doncs sóc avorrit, Carla. Quan sortim d'aquestes muntanyes, me n'aniré cap a casa pel meu compte, entesos? Quin fred que fa per aquí, dalt. No hi estarem gaire temps. Tot el que hem de fer és posar una petita trampa a l'equip colla. I portar-nos cap a la fortalesa, tal com en Blaster Malasang ens ha dit. Aquí els tenim. Bé, els donarem una bona sorpresa. Segur que sa perversitat estarà orgullosa de nosaltres. Oh, mare meva, què ha sigut, això? Hem descarrilat. I sembla que el kit mòbil s'ha variat. Caram, tu! Fa un fred que pela. Hem de buscar algú que ens ajudi. Tens raó. Caminant també mantindrem l'escalfor. I us quedareu al primer lloc que us sembli divertit. Doncs jo m'espavilaré per sortir d'aquestes muntanyes i després, adeu al món mix. Ni pensar-ho, With. Continuarem tots junts.